Deixo d'escriure en aquella paret blanca, blanca com la neu, on la vaig construir per a poder escriure. Deixo aquell racó que vam crear, ho deixo per tu, ho deixo per mi, ho deixo per nosaltres, ho deixo per aquell d'àneu. Deixo aquella part de vida escrita a la paret per a tu, i així sabràs quant t'he estimat. Ara tinc una altra vida millor. Deixo la poesia en aquella paret per a no poder recordar res de tu, res de nosaltres. Deixo dibuixat el teu rostre i el teu nom, ben gran, a la paret blanca, i així tothom sabrà qui va ser. Deixo aquella paret, la cremo amb els nostres petons, els nostres sentiments, i així no trobaran el teu nom, sols trobaran les cendres de la nostra paret, la paret que vaig construir per a nosaltres. Ho deixo per tu.